Avui estem a la Capella de l'Assumpció, un edifici patrimonial bastant desconegut perquè es troba a un carrer un poquet amagat, però en el centre de la ciutat de Gandia. El carrer és el carrer de la Cofreria de l'Assumpció, està entre el carrer Major i la plaça dels Apòstols, que dona a la Col·legiata. Molta gent no coneix aquest edifici perquè en els últims anys va ser una botiga i aleshores quan passaven per davant pràcticament es veia l'aparador d'una botiga. Però si alceu un poquet així a la vista cap a dalt veureu que té aquesta estructura realment de capella, almenys des de l'exterior. La Cofreria de l'Assumpció naix al si de la Col·legiata de Gandia, en aquell moment encara església de Santa Maria, en el segle XV, i va estar allí fins que a principis del segle XVI van decidir comprar una casa i un corral, que es trobava on ara estem, i construir la seva pròpia casa de la cofreria i la seva pròpia capella. Això es va portar alguns anys, pràcticament un parell de dècades de construcció per a tindre aquesta capella, 1519, 1530 més o menys, i així va continuar fins que pràcticament a finals del segle XVIII i principis del segle XIX la cofreria va decidir fer un canvi important en la seva capella i fer una capella de majors dimensions i més rellevància. Va ser una gran reforma que els va portar probablement diverses dècades perquè no es va fer tota d'una. La cofreria probablement funcionaria que quan es replegava els diners feia una obra i després s'esperava a aconseguir reunir de nou una altra partida de diners per poder continuar. Després d'uns anys abandonat aquest edifici, ara comença el procés de restauració. La capella pertanyia a uns particulars i a l'Ajuntament, la veritat, ha sigut un procés que ha tardat molts anys, estem parlant d'anys, i finalment ha passat a ser propietat a través d'un procés que ha sigut una permuta. Després ja vam redactar el que seria el projecte de restauració i a inicis d'enguany va ser quan vam començar. Com es restaura un edifici del segle XVI amb la seva imatge del segle XIX? Els edificis històrics són ens vivents, són organismes que han tingut la seva pròpia vida i que són molt difícils d'estudiar i de restaurar. Per això, abans de fer qualsevol obra de restauració, hi ha un treball arqueològic previ que és el que ens aporta la informació necessària per saber com restaurar aquest edifici i fins quin punt podem recuperar les antigues fases de què disposava. És per això que vegeu moltes de les parets que tenim al nostre voltant completament nuetes, sense cap tipus de revestiment ni pintura, perquè durant els treballs arqueològics que estem fent hem netejat totes aquestes parets de les capes que les ocultaven per a poder conèixer bé les fàbriques i els tipus de construcció amb què s'havia fet l'edifici. Una vegada fem aquest estudi dels paraments, de les parets, passem a l'estudi arqueològic, podríem dir, més convencional que tot el món coneix, que és excavar sota terra, per a poder conèixer bé els fonaments de tota la construcció i també si queden restes més antigues. I per últim, ja una vegada fet tot aquest estudi arqueològic, sí que entra la part d'arquitectura, de restauració, a través de la qual consolidarem les estructures arquitectòniques per a que siguin segures, restaurarem una imatge, que és la que hem decidit recuperar, i al mateix temps deixarem una sèrie de finestres històriques, de finestres arqueològiques, per a que la gent pugui veure aquestes fases més antigues de l'edifici que havien quedat ocultes per les obres i les reformes més modernes. Quina és la imatge que veuran els visitants? La imatge que veuran principalment serà la de l'edifici del segle XIX. Serà una capella amb una cúpula molt alta, amb un espai diàfan molt ampli per a que es puguen instal·lar tots els serveis que l'Ajuntament ha pensat disposar en aquest edifici. El podreu veure per fora amb la seva façana neta, típica d'aquest moment del segle XIX, d'unes façanes netes neoclàssiques molt senzilles, i en la part interior amb unes pintures molt simples, de línies i uns estucs molt interessants que imiten el color dels marbres i de les pedres naturals de la zona. A falta de diners la van reconstruir en pintura. La porta decreixerà moltíssim perquè la van obrir molt quan van fer la reforma del segle XX per a fer una tenda de venda de vímets, però veurem realment una ermita o una capella dins de Gandia. Després d'esta restauració, quin serà el futur de la Capella de l'Assumpció?
El futur o allò que hem pensat és que vaig a ser el centre d'interpretació dels clàssics. Nosaltres sempre hem presumit en la ciutat de Gandia que som una ciutat de referència dins del que és el segle d'or de la literatura catalana. Aleshores, les figures com Ausiàs March, Joan Martorell i Joan Roig de Corella, altres figures arrelades ací a Gandia, no tenen un espai realment físic on poder anar a veure un poc, conèixer-los una miqueta més. Però a més li anem a donar un ús en el que seria la zona central com a espai de recepció de visitants. No és una turistinfo des del punt de vista de un mostrador amb fullets exclusivament, sinó una atenció, podríem dir-ne, més personalitzada i més acurada. Quan la persona entra, a banda que entra un espai patrimonial d'alta categoria restaurat al seu voltant, damunt amb una exposició permanent parlant dels clàssics de la ciutat, doncs pot vindre i, per exemple, plantejar: he vingut a Gandia 4 dies, què podria fer? Al final, el que és més important, que això sí que ens agradaria un poc així que quedara clar, i nosaltres ho hem defensat sempre des de la vessant del patrimoni, els edificis, si no els donen usos, no tenen sentit restaurar-los. És a dir, restaurar un edifici per a tancar una porta és una llàstima. No es tractaria sols del contenidor, sinó també del contingut que li estem posant dins. Per tant, sempre jo crec que ho tenim molt clar. Sempre que intentem intervindre en un edifici, hem de pensar també l'ús que després li volem donar, perquè si no al final estaríem restaurant edificis i tancant portes.